Hola, bona tarda a tothom. Gràcies per venir a aquesta presentació d'aquest llibre d'aquesta porretxenca. Però avui, com altres vegades que hem fet presentacions de llibres durant aquest últim mes, doncs tindrem una petita actuació, o gran actuació, de dues noies de l'Escola de Música, i és que l'Escola de Música sempre ha volgut participar en qualsevol acte cultural que se'ls ha demanat. I han passat un any doncs, que no hi ha hagut actes culturals i pràcticament no han pogut participar en res. Llavors, justament aquesta presentació de llibre la vam anul·lar dues vegades, perquè ens confinaven i, bueno, i llavors ho vam haver anar aplaçant. Llavors, doncs, començarem primer doncs, per aquest tema que ens cantarà la Xènia i tocarà el piano la Paula. Xènia i la Paula, i ara us tocarem Can't Help Falling in Love de l'Elvis Presley. Presentarà el llibre. La veritat és que va ser una sorpresa per molts porretxencs, jo el primer, doncs que escrivissis un llibre. I aquesta va ser la, i vam començar i volíem fer la presentació i els llibres es van començar a vendre i no vam poder fer la presentació. Se n'han vengut molts aquí a Porreig i en molts altres llocs, i el gènere negre doncs no és un, bueno, vull dir, l'Àngel Negre, aquest gènere que has tractat doncs, no és un gènere massa corrent, encara que es faci el BCN negre, doncs sí que té molta entitat, però per començar, doncs, ostres, amb un llibre així doncs, és molt atrevit,
I res, que segurament que tenim moltes preguntes per fer-vos. Quan vulgueu. Thank you.
Yeah.
Jo no l'he llegit, eh? No l'he llegit i ara ja vaig agafar pistes una miqueta i tindré temps i em pagarà i me'l llegiré. Però m'ha interessat el que has dit del personatge de la Valentina, que has dit que no era un personatge pla, que en literatura diem personatge rodó, és un personatge que té entitat per ell mateix, en què ell que has creat primer el personatge i després has creat una història per aquest personatge, o no ben bé així. Però vull demanar, ens has explicat que el gènere, parlem simplement perquè de jove ja llegies aquest gènere, doncs hi trobaves les llibres, no? Però el detonant, el pas a dir, vull fer una novel·la, i un dia no vaig, i no sé quan has dit, es vas anar i vull que me la publiquin, com fas aquest pas? Perquè una cosa és fer guions o altres coses que hagis fet, però el pas a dir, no, jo tinc coses per explicar, les vull explicar. Quin és el detonant? El detonant va ser que... Vol dir que estàs tan motivada que dintre de poc ja tindrem un altre llibre? Thank you.
Ara referent a això que estaves comentant del tema de l'Oriol Nou, et volia comentar, en el seu entorn sí que hi haurà totes aquestes transformacions, hi haurà aquests canvis, però ella, com a personatge que has dit, no, ella ho té molt clar, el que està bé, el que està malament. Jo ara pregunto, ella també formarà part d'aquesta segona trobeta de l'Observatori de dir, poder ella, aquests pilars que tenia tan clars, ella també afectarà aquests grisos? Ajuda. Gràcies.
una pregunta que et volia fer. Has dit que la Valentina era un personatge que ja feia molts anys, bueno, feia temps, inclús que l'estava desenvolupant o t'havia acompanyat, no? Sí. Llavors et volia preguntar, has separat personatge de persona o has fet una miqueta de barreja i que ha sigut inevitable o has separat molt bé dues entitats? No. Gràcies per haver vingut i ara suposo que podràs firmar exemplars, els qui vulguin i això, i també hi ha aquí per aquí, a si algú no el té. I moltes gràcies per haver vingut i ja teniu aquest regal d'aquesta doncs, porretxenca per llegir, si encara no ho heu fet. Gràcies.